Girona FM. I com cada dimarts obrim l'espai de l'entrevista a grups municipals. Ja sabeu, aquí a Girona FM parlem amb els diferents grups que conformen l'Ajuntament de Girona i avui ho fem amb Guanyem Girona i ho fem concretament amb la regidora d'Educació, amb la Queralt Vila, que avui ve com a regidora del partit de Guanyem Girona. Molt bon dia, senyora Vila. Molt bon dia. Volia preguntar-li, a veure, estem a prop de 2 setmanes ja de fer 1 any i mig amb aquest nou govern, encapçalat per Guanyem Girona. Què destacaria de l'acció de govern durant aquest prop d'any i mig i també segurament els temes més importants que encara queden per abordar durant els 2 anys i mig que quedaran de legislatura? Bé, doncs jo destacaria, en principi, un balanç molt positiu de l'acció feta fins ara i de tota la previsió que tenim de fer en aquest temps que encara ens queda de govern, sobretot amb la idea que hem aconseguit tancar carpetes que quedaven obertes i les hem aconseguit tancar i molt ben tancades. Després també hem aconseguit posar les bases de projectes que a poc es van materialitzant, alguns amb diferents velocitats, però tot va avançant al ritme que volíem. I després també m'agradaria destacar que com a grup municipal, com a Guanyem, hem incorporat, crec jo, una nova manera de fer política, una manera de fer política més basada en la proximitat, en l'escolta activa, en fer presència als barris, en estar a prop de la gent, escoltar què vol la gent, què diu la gent i alhora també fer pedagogia de què es pot fer i què no es pot fer des de l'Ajuntament, on arribem, què no arribem, sempre amb honestedat i sense fer promeses falses ni relats que no són reals el que realment és la nostra acció de govern. Però bé, si vols que entrem en matèria més concreta, jo crec que hem avançat molt, per exemple, en temes com l'habitatge, que ja hem avançat en polítiques que ja vam incidir encara quan estàvem a l'oposició i les hem ara aconseguit refermar més estant a govern, hem limitat els pisos turístics, hem avançat en les promocions d'habitatge a través de la cessió de sòl i la compra d'habitatge, també hem incorporat recàrrecs a les ordenances pels grans tenidors, de forma que la gent que tingui pisos buits tingui recàrrecs i així intentar mobilitzar aquests pisos i que s'incorporin al mercat de lloguer. També hem liderat molt bé l'àrea urbana, tot el tema d'àrea urbana. Amb això l'altre dia la regidora Cristina Andreu ho deia en aquestes jornades del Repensem Girona, aquestes jornades de transformació urbana, que de fet Girona no pot actuar com una ciutat aïllada, sinó que cal traçar estratègies compartides amb la resta de municipis que formen l'àrea urbana per poder avançar tots conjuntament, perquè si només avança Girona amb segons què tampoc té massa sentit, avançar tots conjuntament en temes claus com això que hem dit ara, de l'habitatge, de la mobilitat sostenible, de la connectivitat, del creixement com a àrea urbana i com a ciutat. Després també el regidor Sergi Font també ha fet molt bona feina amb tot el tema de recursos humans i totes les coses que hi havia amb els treballadors municipals, els problemes que hi havia amb els treballadors municipals, que s'està ja posant, molta part ja està ben solucionada i la resta està molt ben encarrilada. I després crec que també en temes de mobilitat sostenible o de com pensem la ciutat des d'un punt de vista de mobilitat, a mi m'agradaria molt destacar, això ara potser ho faig com per defecte de la meva regidoria també, però tota la feina que s'ha fet des d'educació i des de mobilitat per pacificar entorns escolars, ja en tenim 4 de pacificats, seguirem. Això en el Repensem Girona també va sortir molt aquesta necessitat de crear espais de trobada, espais de fer comunitat al voltant de les escoles i que siguin entorns amables, que siguin, òbviament, saludables, que no hi hagi soroll, que no hi hagi fums, però que també siguin amables, que siguin segurs i que els infants hi puguin desenvolupar el seu joc i les famílies hi puguin desenvolupar relacions socials i fer comunitat en allà. I en aquests temes que t'he posat ara com a exemple, jo crec que hem avançat molt i que hem aconseguit portar a terme les polítiques que volíem portar a terme ja des d'abans que estàvem a l'oposició i ara que estem al govern.
M'ha tret un nom, en aquest cas el de la regidora Cristina Andreu. Serà segurament el gran canvi de Guanyem Girona de cares a aquest final d'any, perquè malauradament doncs, ha de deixar la seva posició com a tinenta d'alcaldia i regidora de Transició Ecològica i Transformació Urbana. Suposo que és una baixa sensible, no?, pel grup municipal. Totes les baixes són sensibles per nosaltres. Nosaltres som un equip, ho hem estat des de sempre, ja ho érem quan estàvem a l'oposició i quan vam fer la campanya per ara sortir a govern aquí en aquestes eleccions. I som un equip, és un equip pensat perquè hi hagin equilibris, hi hagi gent de tota mena, gent amb totes les sensibilitats que volem nosaltres reflectir en el nostre dia a dia. I, òbviament, la baixa de la Cristina, com qualsevol altra baixa hauria estat, sí que és una cosa sensible, tal com has dit tu, l'adjectiu sensible. Especialment, la Cristina és una persona que ha liderat molt el projecte polític de Guanyem Girona, però ella senzillament el que fa ara és retirar-se de la regidoria per temes de salut, com ja ha explicat ella, però segueix estant molt vinculada al partit de Guanyem Girona i segueix sent un referent per tots nosaltres, per tota la resta de regidors que quedem formant part de l'equip de govern, i segueix sent una persona que ens acompanya, que ens dona suport, que ens ajuda, que ens aconsella i, òbviament, que forma part de la nostra estructura de partit i que segueix liderant aquesta estructura de partit tal com ha de ser. Senzillament ella ha fet un pas al costat per motius de salut i que se li ha de respectar i en aquest sentit se l'ha d'ajudar i acompanyar també al màxim possible que ho pugui fer amb garanties. Coneixem en aquest cas a Cristina Andreu, tot el que ha fet, el que ha portat, la seva tasca. Què pot aportar Isaac Sánchez? L'Isaac també forma part de l'equip, no n'ha deixat mai de formar part, per tant és una persona que també sap perfectament com treballem a Guanyem Girona, quin és el nostre programa polític i què s'espera que faci l'Isaac quan ara exerceixi les seves tasques de regidor. Serà un molt bon regidor, d'això n'estic convençuda, perquè és una persona, a part de que és una persona molt preparada, és un home que és eficient, és molt treballador, és molt empàtic, que això és també important avui en dia, en el món en què vivim, i és una persona molt propera, que sap escoltar molt, sap escoltar, entendre el que li estan dient i després analitzar per després poder realitzar l'acció pertinent a la cosa que li han demanat o que li han suggerit o que li han dit. I en aquest sentit jo crec que serà un molt bon regidor perquè té moltíssimes qualitats que sempre sumen i que en el nostre cas no l'hem deixat mai de tenir en el nostre equip, però ara serà molt més visible com a figura de l'equip de govern. La pregunta segurament serà si ja es coneix com es reestructurarà una mica tot el govern, o en aquest cas l'àrea i les competències que tenia la regidora Cristina Andreu. Sí, fa temps que estem treballant en aquesta reestructuració per fer-la de la millor manera possible i en breu ja l'anunciarem. Estem ara acabant de polir els últims detalls, però en breu l'anunciarem i és una reestructuració molt pensada, molt ben treballada, per acabar seguir fent un bon servei a la ciutat i poder treballar de forma òptima i eficient com a equip de govern. No sé si li posaran més feina a vostè o de moment sembla ser que no. Això ja es veurà quan donem tots els detalls. No farem spoilers ara abans d'hora. A veure, suposo que en clau de govern i en clau de regidories, òbviament, aquí, a mesura que han anat passant de tots, sobretot a les entrevistes d'equip de govern, diuen que és el moment d'apretar, és a dir, d'estirar una mica cap a la seva regidoria pel que fa als pressupostos. Clar, cadascú mira pel que li toca. No sé si també podem fer una mica d'avenç de com o quina és la idea d'aquests propers pressupostos. Mira, el pressupost sempre és important, no t'ho negaré, però encara és més important què en fas d'aquests diners, com els gestiones, què prioritzes i com els optimitzes al final. I llavors, en aquest sentit, la regidora Sílvia Liu ho està treballant molt bé, està fent una feina impressionant amb el pressupost d'intentar optimitzar els recursos al màxim i llavors ja t'avanço que sí que tindrem un bon pressupost per poder portar a terme els acords que tenim de govern. A veure, proper 2025, perquè ja està aquí al costat de la cantonada, s'arribarà en aquest cas a l'equador del mandat. Sempre s'ha dit que, òbviament, el govern desgasta, no només personalment, amb tota la feina que comporta des de la regidoria, sinó també, de cares a la ciutadania en unes properes eleccions, això sí, un pèl llunyanes al 2027. Sí. No sé si a Guanyem Girona creu que li passarà el mateix. Mira,
Jo no sé, jo potser no diria que estar al govern et desgasta personalment. És obvi que és una etapa dura, que és una etapa intensa, potser dura tampoc, l'adjectiu potser seria intens. És una etapa intensa de molta feina, de moltes hores, sovint de dormir poc i de fer algunes renúncies personals per poder arribar a tot arreu que et demana la tasca com a regidora, com a membre del govern, però alhora és apassionant i molt motivador. Per tant, jo sóc del parer que pots fer moltíssimes coses estant a govern i alhora també aprens si ets conscient de què no es pot fer, i llavors també és un exercici de saber gestionar frustracions i de saber-ho explicar bé a la resta de la ciutadania, amb la gent amb la que tu et trobes, això ho fem molt des de les nostres regidories de barri, de saber explicar bé on s'arriba, on no s'arriba, però on s'arriba, doncs escoltar bé tot el que et diu la gent, intentar fer-ho i fer-ho de la millor manera possible. I llavors, en aquest sentit, potser sí que estar al govern es gasta, jo no ho diria així, jo diria més que res que si tu aconsegueixes fer una bona xarxa, si aconsegueixes escoltar la gent i si aconsegueixes aquesta proximitat que ha d'haver-hi sempre entre institució i ciutadania, al final jo crec que també en reculls els fruits. Sí que és veritat que, òbviament, la gent sempre culpabilitza l'equip de govern, sigui quin sigui, és a dir, si les coses no s'acaben de solucionar, ja hi podria haver abans Junts, ara guanyem, o qui sigui, que si no veuen una diferència clara, sempre culparan a l'Ajuntament. Sí, l'Ajuntament sempre rebem, però és això, som l'administració que som més propera a la ciutadania, som l'administració que tenim més capacitat d'escoltar la ciutadania i, per tant, aquest és el nostre rol i això és el que hem de fer i ens ho hem de creure que ho hem de fer així. I nosaltres és el que fem, escoltar, estar presents als barris, ser propers, intentar establir relacions de confiança perquè la gent et pugui explicar tot el que vol, les crítiques incloses, assumim molta crítica i l'assumim de bon gust perquè al final la crítica també et fa créixer i amb això estem. Segurament un dels grans reptes, i recordo en el seu moment quan vaig entrevistar a l'alcalde a l'inici de la legislatura, va dir que seria fer que l'Ajuntament fos molt més àgil, és a dir, que per exemple qualsevol recomanació, crítica que fes la ciutadania doncs es pogués solucionar relativament molt més ràpid. És veritat que amb tot el tema burocràtic és més complicat, però precisament era millorar això, que l'Ajuntament tingués més capacitat de poder solucionar aquells petits problemes, sobretot, que potser no necessitarien tanta burocràcia o tant de papers. Sí, és cert que, i és una cosa que diu tothom, que l'administració és lenta, no només l'Ajuntament, sinó les administracions en general són lentes. I això és una cosa que hem d'assumir, però dintre d'aquesta lentitud, perquè òbviament ha d'haver-hi uns processos garantistes, uns processos de transparència i uns processos que facin que no puguis cometre errors legals o errors de calat econòmic, no? Doncs salvant això s'ha d'intentar, òbviament, poder donar respostes ràpides, efectives i eficients a la ciutadania i això és el que estem intentant fer sempre dintre dels terminis que com a administració tenim, és a dir, que una cosa d'avui per demà no sempre es pot fer, però sí que és cert que estem treballant de valent per poder accelerar processos i coses que potser estaven com més encallades, doncs desencallar-les i que puguin fer el seu recorregut per donar resposta a les demandes de la ciutadania. A veure, li faig una pregunta reiterativa, però és que al final és segurament el principal argument de l'oposició a l'hora de parlar de grans projectes, el fet que el govern estigui format per 3 grups polítics diferents, especialment, sobretot, amb la presència de Junts, que potser és el més allunyat. Vostè ha notat que fins ara hagi dificultat en alguna cosa el fet que aquests 3 grups formin el govern? Mira, les eleccions del maig del 2023, si una cosa va quedar clara és que hi havia d'haver un pacte. És a dir, ningú va treure unes majories absolutes aclaparadores per poder governar en solitari. I d'això va la política, precisament. I el que vam fer, justament, és fer un pacte amb un exercici de política responsable i madura. I aquest pacte el tenim per escrit amb 64 acords de govern i amb aquests 64 acords de govern són els punts que treballem conjuntament perquè sabem que això ja en genera consens i que són 64 acords de govern que ens deixen avançar cap a la Girona que volem. Dit això, òbviament, sempre hi ha discrepàncies, sempre hi ha debat, que també el tenim amb l'oposició i també el tindríem amb els mateixos grups que formem ara govern si estiguessin a l'oposició. Senzillament, doncs, és part de l'exercici polític que hem de fer, intentar llimar aquestes discrepàncies
discrepàncies, enriquir-nos amb el debat que fem els uns i els altres, perquè al final escoltar l'opinió dels altres també et fa créixer a tu mateix en les teves pròpies opinions i de vegades fins i tot doncs, pots arribar a modificar segons quines coses per millorar els projectes perquè tot enriqueix i això és el que estem fent. Sempre ens escoltem, parlem, debatem, tot amb molt de respecte, molt civilitzadament i arribem a acords amb un únic objectiu que tenim tots els grups que formem govern, que és millorar la vida de les persones a la ciutat i fer que Girona avanci i en positiu. Parlant de millorar la vida de les persones, no sé si té la sensació que Guanyem està rebent una mica, o l'equip de govern encapçalat per Guanyem està rebent una mica els grans reptes o dels grans reptes que haurà de tirar en Girona els propers temps, perquè clar, per exemple, mobilitat, zona de baixes emissions, és a dir, s'ha d'implementar neteja, tot un nou sistema de recollida de residus. Seguretat, aquí potser parlaríem de la plantilla de la policia municipal, però això ja ve d'enrere, però no sé si diu, home, és un mandat que no seria precisament senzill. No és un mandat senzill, però ja ens agraden els reptes. Si fos tot massa fàcil, tampoc seria el què. Ens agraden molt els reptes, ens agrada molt haver d'arribar a acords i haver d'anar mirant com podem tirar endavant tots els reptes de futur que tenim per endavant. És cert que tant la mobilitat com l'urbanisme són temes claus, són temes estratègics que ens donen les eines per avançar en aquesta transformació urbana que volem. La neteja i la seguretat són temes que preocupen a la gent, més que preocupen potser que importen a la gent. A nosaltres, com a equip de govern, també ens importa molt, tant la neteja com la seguretat, i per això hi treballem i intentem donar el millor servei possible també amb els recursos existents que tenim. És cert que amb el tema de la neteja estem vivint ara un canvi de model, és un canvi de model que ja es va aprovar en el mandat interior i que s'està implementant justament ara. Aquest canvi de model implica la col·laboració de tots i totes, implica que tothom, també tota la ciutadania, se l'ha de fer seu aquest nou model i remar-hi tots a favor. Nosaltres estem també per escoltar la gent, intentar llimar les coses que veiem que no acaben de funcionar o les coses que veiem que hi ha petits desajustaments, doncs poder-los ajustar, i amb això necessitem, com ja hem dit, la col·laboració de tothom. També és cert que hi ha algunes actituds incíviques que tampoc ens hi ajuden, però això ens hi trobarem sempre i al llarg de la història ens hi hem trobat sempre. Vull dir que el que hem de fer és fer una bona gestió del que tenim i sobretot implicar-hi a tothom. És un mandat complicat, però no sé si també creu que estan tenint o han tingut una herència, diguem-ne, complicada. Ho dic pel tema de valoració de llocs de treball, per exemple, on s'ha hagut de solucionar tot plegat. També aquest contracte de neteja, que hi ha gent que diu que era molt car, que no s'acaba d'implementar segurament com a tots ens agradaria, i per què no també dir el tema, segurament hem dit de la seguretat, que té en aquest cas relació amb el conflicte amb la policia municipal, o sigui que l'herència, diguem-ne que tampoc no ha estat senzilla. Mira, és cert que quan entres a govern heretes coses, heretes contractes, heretes compromisos, però la nostra feina justament és gestionar-ho de la millor manera possible. I és el que justament estem fent, I això és com tota la vida. Al final cal saber-se adaptar i treure el millor de cada situació. A la vida no tot entres i ja tot és fàcil, sinó que sempre entres amb coses que potser tu no t'esperaves i les has de saber gestionar, t'has de saber adaptar. És molt important ser flexible i adaptable i saber ballar a la música de cada moment en aquest sentit. I després, sobretot, anar a dormir sempre amb la consciència ben tranquil·la de que estàs fent la feina que has de fer i que la fas posant-hi tot el que tu pots per sortir-te'n. Però la política municipal al final és així. Quan Guanyem vam entrar a liderar el projecte, sabíem que ja hi havia moltes carpetes obertes que s'havien d'endreçar i que s'havien de tancar, i això és el que hem fet, i això també és el que estem encara fent. Algunes les hem pogut tancar, d'altres encara estem en procés de tancar-les, però anem molt ben encaminats i ho podrem tot anar resolent. Moltes vegades la ciutadania veu les accions de govern com una miqueta parcel·lades, no? Ara neteja, ara el conflicte, això per nosaltres és tot un conjunt
de gestió, tot un conjunt de saber resoldre i optimitzar els recursos que tenim. I aleshores, òbviament, no tot el que es fa ara ha sortit d'ara, és a dir, no tot és responsabilitat dels que estem ara a govern, però això et passarà sempre. És a dir, sempre hi ha coses que s'arrosseguen d'un mandat en un altre i nosaltres també, òbviament, s'arrossegaran coses d'un mandat al següent, i amb això la clau és saber-ho gestionar i no voler anar sempre dient que això és culpa de... Això no té cap mena de sentit. Tu estàs aquí, has de gestionar-ho i és el que estem fent. L'equip de govern ha fet retallades? Li pregunto perquè va ser com ho va qualificar en aquest cas el PSC, aquella modificació pressupostària que es va aprovar a l'anterior ple. Mira, no, a veure, el PSC no està fent res estrany en aquest sentit. O sigui, el PSC fa d'oposició i el que passa és que sí que és veritat que com a partit de l'oposició juga molt al desgast, juga molt a la confrontació, juga molt a crear relats negatius sobre l'acció de govern. Jo crec que aquests relats no són justos i aquest desgast que intenten tampoc és just amb l'acció de govern que realment estem fent. Jo crec que tots els partits hauríem de ser coherents, no voler girar el relat com més ens convingui. Senzillament el que s'ha fet i el que seguirem fent és optimitzar els recursos, i si veiem que hi ha partides o coses poc avançades en l'efectivitat, és a dir, que no estan del tot exhaurides totes les partides, doncs, ostres, aprofitar aquests crèdits que potser no s'acabaran d'exhaurir per poder fer coses que sí que podem exhaurir en aquell moment perquè ja tenim la contractació més avançada o perquè ja tenim les licitacions més avançades. I amb això és el que hem fet. És a dir, hem fet un exercici d'una gestió eficient i optimitzada. I ja està. Després el relat cadascú el pot vestir com vulgui, però ja dic, nosaltres no entrem en aquests jocs de generar relats negatius ni confrontacions totalment. Jo crec que més que la ciutadania aquestes confrontacions tampoc ni li van ni li venen i són totalment sobreres. Per últim, deixi'm preguntar-li, en aquest cas, pel sensellerisme, perquè la setmana passada hi va haver la setmana del sensellerisme, preocupat per les persones sense sostre. La regidora Savali va, en aquest cas, encomiar una mica a la Generalitat i a la Diputació que donin més recursos per la SOPA, que és un centre que està saturat, òbviament. No sé què li sembla aquesta problemàtica que jo deixo entreveure que no té fàcil solució. Mira, la regidora Ami Savali està fent una feina boníssima al capdavant de la seva regidoria i amb el sensellerisme està fent una feina molt i molt bona. Sí que és cert que ens falten recursos i que l'Ajuntament de Girona destina moltíssims recursos al sensellerisme i que això no es veu reflectit a la resta d'administracions. És a dir, el que estem destinant nosaltres és un gruix enorme comparat amb la petita punta d'iceberg que estan destinant-hi Generalitat o Diputació. Nosaltres el que demanem és que hi hagi un compromís per part de totes les administracions per fer-hi front conjuntament. El sensellerisme és una realitat que tenim, no és una realitat que podem defugir i tampoc la volem amagar. Segurament hi ha altres partits que potser preferiríem més amagar-la, nosaltres no, nosaltres és una realitat amb la qual hi hem de conviure. El que hem de fer és posar-hi tots els mitjans possibles per millorar la vida de les persones sense llar i intentar donar-los solucions a llarg termini, no solucions a curt termini d'avui pots fer això, demà pots fer allò, no, solucions a llarg termini i de tractar-ho com un problema global que ens afecta a tota la societat. I per tant amb això hem de demanar, i crec que és just que ho demanem, la complicitat de totes les administracions. Nosaltres ja hi destinem moltíssims recursos i ens agradaria que la resta d'administracions hi destinessin com a mínim els mateixos recursos que hi destinem nosaltres. Només que hi hagués això ja hauríem fet un pas de gegant. I això és un exemple a la vegada d'una de les reivindicacions que Guanyem Girona ha fet recentment, que és aquest infrafinançament dels ajuntaments. Sí, clar, això no ho patim només aquí a Girona, ho pateixen tots els municipis. Estem infrafinançats i, com tu molt bé has dit unes quantes preguntes enrere, som la primera cara visible per la ciutadania. De fet, el municipi, l'Ajuntament, és qui rep la majoria de reclamacions, queixes, encàrrecs, projectes, reptes, i tenim un finançament que no s'adequa a les necessitats reals que tenim als municipis. Per tant, sí, jo crec que és una reivindicació molt justa de fer, que crec que és comuna a tots els partits i que tots l'hem de poder dir, que necessitem els municipis, Catalunya necessita un millor finançament dels seus municipis per poder cobrir i poder donar sortida a totes les necessitats reals que hi tenim.
Doncs veurem si millora o no aquest finançament dels ajuntaments, però d'això i de molt més hem parlat, en aquest cas amb la Caral Vila, regidora de Guanyem Girona, avui a les entrevistes als diferents grups municipals. Moltes gràcies, regidora Vila, per ser avui a Girona FM. A vosaltres, moltes gràcies.